I ja estem a la recta final de la Festa Major i com ja és tradicional, l'últim dia, el dia 15, es fa la missa solemne a la patrona de Cardedeu. Dilluns 15 d'agost, dia de l'Assumpció, és el dia que se celebra la missa solemne en honor a Santa Maria, patrona de Cardedeu. Amb l'església plena i ben engalonada va començar la missa. En motiu d'una festa que ens fa molt de bé. I un any més, el gegant Ramon Berenguer IV i sa muller, na Paralena d'Aragó, va tenir el gust d'oferir el ball dins l'església. El ventall va ser un dels grans aliats dels assistents durant l'acte, ja que la calor també hi era present. El seu fill va ser endut cap a Déu i cap al seu sitial. I com cada any, amb la missa solemne es demana a Santa Maria la protecció pel nostre poble durant tot l'any fins a la propera Festa Major. I després de la missa, un acte que no pot faltar a la Festa Major, els entremesos del 15. Com cada 15 d'agost i després de la missa solemne, van tenir lloc els entremesos. Els encarregats de donar el toc d'inici van ser els gegants de Cardedeu, que amb les seves giravoltes van deixar bocabadats els més petits. Seguidament, van actuar els bastoners i després va tenir lloc el ball de cintes, que amb molta concentració van poder fer un bon trenat. A continuació, amb el seu ball seductor i ple de foc, van aparèixer les figures dels diables de Cardedeu i, en acabar, van donar pas als capgrossos i al gegant Montseny, que va fer giravoltar els seus braços per tota la plaça. Com a novetat, els diables de la colla infantil van fer el ball de dimonis, que ja havien presentat en el seu correfoc. I abans de cavallers al berro, van sortir a plaça els seus fills, els garrins, fent acte de presència per primer cop als entremesos. L'any 1997. Per acabar, es va ballar la tradicional sardana conjunta, on es va afegir gent del públic. Abans de dinar, fem un vermut aquí al Polvorí, amb la Terraceta d'en Velázquez. La Terraceta d'en Velázquez van ser els últims en actuar dalt de l'escenari del Polvorí, i és que van amenitzar amb la seva música l'últim vermut de Festa Major. Tocant cançons de la seva pròpia collita, com Joana, Havanera, Escalivada o Ciència Ficció, ens van fer passar una bona estona mentre fèiem gana per dinar.
Petits i grans eren el públic que mentre menjaven patates i olives, i fins i tot alguns, llegien el diari, també tenien l'oïda posada per escoltar la cançó que estaven tocant. Tot i la calor que feia, els músics anaven ben protegits amb els seus barrets. L'últim dia de festa major no pot faltar a la tarda de cultura popular amb els bastoners de Cardedeu i els pastorets de Torredembarra. Una de les grans cites que no pot faltar a la nostra festa major és la tarda de cultura popular. Tarda en què l'entitat de bastoners va aprofitar per ensenyar els balls treballats i creats durant tot l'any, des dels grups participants més petits fins als més grans. Durant la tarda i abans de l'exhibició dels nous balls, es va entregar un llibret amb totes les composicions a les tres persones que ho havien fet possible. Aquest any, els cardedeuencs també van poder gaudir de les dues actuacions fetes pel grup invitat d'enguany, els Pastorets de Torredembarra. L'amanida de patata i l'all cremat han estat dos dels plats del sopar temàtic d'enguany. El Baix Empordà ha estat el protagonista del ja típic sopar temàtic d'enguany, dedicat sempre a una cultura d'alguna comarca catalana. El sopar celebrat sempre l'últim dia de la gran festa és un gran punt d'unió per tothom. Durant el sopar, també es va fer l'entrega de premis als tres guanyadors del concurs de fotografia realitzada amb l'aplicació per a mòbils Instagram. Ara decidiré. En acabat i amb la panxa ben plena, els que van disfrutar del sopar, composat per uns 5 plats, van poder gaudir d'una estona de música i ball a càrrec del grup Folca 3, que a part de tocar música tradicional, ensenyaven als més atrevits balls de tota mena, com per exemple la sardana. Estem davant del carro on el nono s'enfila cada any per acabar la festa major de Cardedeu. Aquest any, un carro renovat on el nono començarà a cantar les nones de la festa major. Aquest any les nones van anar molt dedicades a criticar l'alcaldessa de Cardedeu, començant pel fet de que fes fora el nono del pregó. Es va dir que a l'alcaldessa no li cal cap bufó. L'alcaldessa fot fora el nono del pregó, que ja se fa prou riure, no li cal el bufó. O fent referència a la mateixa, també es queixaven de moltes de les propostes que bloquejava l'alcaldessa. Enguany també va haver-hi força referència, com sempre, a Manel Simón, conegut a tot Cardedeu, però que les nones deien que no se l'havia vist per festa major. Altres cants que hi va haver a les nones van ser fent referència als bars de Cardedeu per donar alcohol barat o als nous trabucaires de Cardedeu, que van sortir el primer dia a donar el toc d'inici sense alguns dels permisos que els cal a l'entitat. Al nono tampoc li va faltar enguany pujar als balcons de Cardedeu, un d'ells el de l'Ajuntament, on va fer caure una bandera republicana. Per anar acabant, les nones se'n va cantar una fent referència a l'últim dia de festa major, on aquesta mateixa nit només hi havia permisos fins a la una i potser treien l'atún. I així va ser, un cop finalitzades les nones, com sempre, amb el nono a punt de despullar-se a la plaça Sant Corneli, alguns dels mateixos músics de les nones van seguir fent música per a ballar per tothom a la mateixa plaça fins a altes hores de la matinada.